en el moment processal d'organització oportú, però us puc avançar és que majoritàriament està integrada per gent provinent, com deia Guillem Moró, de la societat civil i de les organitzacions o dels moviments o de les entitats que més s'han caracteritzat per la defensa i per la lluita de la pròpia identitat i de la sobirania de les Illes Balears, de Mallorca, de Menorca, d'Eivissa i de Formentera. Veig que no us acabeu de creure que Podemos pot ser qui el dret de decidir. És aquest punt que marca la distància o no sé què. Tenim clar que... Aquest és el punt que hauria acceptat el PSM o més per formar part d'aquesta candidatura. Surt un titular bastant clar d'en Pablo Iglesias que diu que les coalicions que du a terme Podemos són la garantia més gran de la unitat d'Espanya. Tot dir que no ens emmirallam a dins les suposades noves polítiques d'una Espanya vera. Ens emmirallam a dins la política que vol crear una Catalunya nova. Podemos neix amb ganes de transformar, però l'horitzó de Podemos no és l'horitzó de sobirania per les illes. L'horitzó de sobirania per les illes és un altre i no aturarem de caminar i de fer passes cap en aquest horitzó i cap en aquesta meta. Que Podemos estigui d'acord amb el dret a decidir, el dia que ho pugui posar en pràctica, tots n'estarem ben contents si així ho fa. Però ja han sentit aquest discurs massa vegades durant 40 anys que no ha acabat de funcionar gaire. Recordem que hem parlat i hem sentit parlar moltes vegades d'una Espanya plurinacional, però hem acabat veient que Espanya només defensa una nació i intenta que totes les altres quedin disminuïdes en allò més ínfim. Per tant, nosaltres no volem ser cap part ínfima d'allò que som. Volem ser allò que som i podem ser allò que som. Per això som aquí. Cal que telefonada més? L'horitzó que perseguiu vosaltres? L'horitzó que perseguim nosaltres, en allò que ens emmirallam nosaltres, el tom dir perquè quedi clar, és en aquest dret a decidir, en aquest procés català que vol crear una Catalunya nova. No pretenem alliçonar ningú. Tenim clar que en aquestes illes ens fa falta un finançament just, ens fa falta un tracte respectuós cap a la nostra llengua, ens fa falta una llei de pobresa energètica que el Tribunal Constitucional com se vol tombar a Catalunya. Quanta gent viu a Mallorca i a Menorca i a Eivissa i a Formentera dins la pobresa energètica? Mentre no tinguem un finançament just, mentre no puguem gestionar els nostres recursos, i això només ho farem si tenim veu i parlam a Madrid i escoltam aquí, serà impossible canviar totes aquestes deficiències que tenim. És per això que hi som. Sí. Sí, la gent del PI hi ha bon missatge per la gent del PI. Parlant de la política com està aquí. Nosaltres no ens plantegem en cap moment enviar un missatge específic cap a cap col·lectiu en concret. El nostre missatge va dirigit cap als ciutadans i ciutadanes de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera. Siguin del sentit, del sentiment que siguin i provenguin d'allà on provenguin. És allà on ens dirigim, no a cap reducte específic. De tota manera, està clar que la vostra pesquera de vots haurà de ser descontents de més, diguem, del PSM i del PIC. Demano disculpes si ha aparegut això, perquè jo el que volia dir és que la nostra pesquera de vot està a la gent de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera. Ja m'ho l'altra cosa que vull demanar, és a dir, entenc que si més s'hagués presentat en solitari, aquesta candidatura avui no es presentaria. Els haguessin dit amb que els podíem ajudar.
Si voldríem tots, i ho hem demanat així durant molt de temps, un projecte nacional que inclogui totes les forces que lluiten en la mateixa finalitat, que no canvien el seu horitzó ni la seva perspectiva. Clar que voldríem que les coses haguessin anat d'una altra manera, però no hi han anat. I allò que volem és tenir una veu pròpia, tenir un projecte propi, no som més a ningú. Però no anar en contramès. Qui entengui que aquesta candidatura va contra mi s'està equivocant moltíssim. Aquesta candidatura ofereix una possibilitat que no hi era. I ofereix unes ganes de crear un projecte i de vestir un projecte, d'estimar Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera. Per tant, no anam contra ningú. Que no cerquin un enemic a dins sobirania per les illes que no li trobaran. Només trobaran un discurs en positiu, amb ganes d'avançar i amb ganes de mirar per tota aquella gent que no té veu. Presentareu candidatura al Senat a totes les illes o només a Mallorca? Senador? Presentar Mallorca i Eivissa. Mallorca no. Menorca no. Mallorca i Eivissa, Menorca no. Només a Mallorca no, però no trobar gent o no pugui ser. Qüestions estratègiques de quan se va definir el projecte van aconsellar fer-ho així. Algun motiu concret o no sé si es pot comentar o... Per qüestions estratègiques. Teniu la sensació de que, malgrat no va contra ningú aquesta candidatura, teniu la sensació de que hi ha molta gent del PSM, de més, tant a Mallorca com a Menorca, tenim aquesta ausència a Menorca al Senat, i precisament perquè a Menorca no s'ha tancat l'acord amb Podemos, no? I en teoria més, o encara el Congrés no ha definit què faran, no? En teoria no se presenten i no donen suport a la candidatura de Podemos. A Menorca? Però la pregunta quina és? Sí, no? Si no teniu la sensació, que com he començat, de que hi ha molta gent al PSM i a més que potser sí que veu en aquesta candidatura una oportunitat, no? Jo, suposo que és una pregunta personal, però jo la respondré a nivell personal. Sí, No tenc aquesta sensació, jo el que tinc sensació, el meu nom en particular va sortir publicat el dilluns, jo dic 2 dies que la sensació que tinc és que hi ha una il·lusió brutal, una quantitat de missatges de suport, missatges d'ànim, ei que necessites, per favor apuntem, que puc ajudar. Aquesta és la sensació que tinc. No sé si en Mateu en té una idea diferent. No, tens la mateixa. Si els votants de PSM o més veuen una oportunitat o una il·lusió en aquesta candidatura, cada votant haurà de decidir personalment. En Mateu Xurí sí que la veu. Perquè era un votant del PSM, o a més, durant tota la seva trajectòria i està il·lusionat per aquesta candidatura. Per tant, si la sensació que he de transmetre és la meva, sí, veig aquesta sensació. Per ser més concrets del que anàvem de Menorca, sabeu, al marge d'això, si més per Menorca se presenta en el Senat? Ho sabeu, demà sí ho sabeu. No... Jo ni ho sé ni m'he preocupat de saber-ho, vull dir, no... No. Involucrado. O per el pas en sort més per Menorca, o si me pot donar suport a aquest temps. Perquè a més per Menorca sí que han estat més crítics, hi ha vols importants de més per Menorca en contra de la coalició en Podem. Sempre hi ha veus a favor i en contra. Començam un projecte, presentant la candidatura. D'avui fins dia 26 teixirem totes les aliances que siguin possibles. Amb tota la gent que cregui en el nostre projecte, en les nostres idees, els nostres principis i les nostres conviccions. Se diguin més per Menorca o se diguin un nom diferent. No, ho dic perquè les paraules enigmàtiques d'en Josep, allò de que per qüestions estratègiques no han entrat en l'altre, vull dir, la traducció següent és que hi ha converses amb més per Menorca, no?
Jo no havia deduït això, jo m'havien dit per qüestions estratègiques no me'ls presentava a Menorca i m'ho vaig creure. Jo crec que te conec un poc i... No ho sé, en privat anem a sopar i me presentes un poc més d'això que tens. Això m'ho van dir això i vaig dir, molt bé. Confiar un suport del Principat per aquesta campanya. Crec que quan t'emmiralles amb una Catalunya nova, has de creure que el mirall no se trencarà. Per tant, si el mirall no se trenca, segurament des del Principat i des de Catalunya el reflex d'aquell mirall mos tornarà segurament favorable i mos trobarà bastant més guapos i afavorits de lo que som. Altra pregunta... Jo no tinc cap de... T'ha quedat tan clar com m'ha quedat això. Vos plantegeu una campanya de grans actes, de porta a porta, com ho fareu? Mos plantegem una campanya alegre, en positiu, de fer tots els actes que puguem dur a terme. No estem sotmesos, com he dit, a cap força estatal, per tant no tenim els mitjans que tenen les forces estatals. Tenim els nostres mitjans, els nostres bravons i les nostres idees. A partir dels nostres bravons i de les nostres idees farem la millor campanya que sapiguem fer. Tornant a la qüestió de Menorca, si podríem confirmar un dels noms que ha sortit una llista que ha estat circulant, el número 4 de la llista del Congrés seria Joan Albert Pons, que és d'Esquerra Republicana i de Més per Menorca, precisament per fet de si Més per Menorca pot suport, no? Dins la línia de l'expectativa aquesta que vos deia, és vera que el darrer dia, sobretot ahir, varen circular una sèrie de llistes, concretament jo em vaig arribar a comptabilitzar, si no veig malament, 6, que anaven fent voltes, però aquest cas concret que apuntes és que sí, sí. I han duit una sortada en Josep i jo perquè de totes les llistes que circulaven, a totes hi som. Allò, mos anàvem enviant les llistes i allò que mos preocupava si qualcuna que mos venien no hi fossin. Pensi ja m'ho havien remenat la cadira antes de començar. La campanya serà gosar que no t'ha picat. Per part meva no. La campanya serà anglosa, serà alegre i combativa. Serà una campanya viva on ningú no hi farà nota. I serà, com se suposa, un projecte clar d'aquí. Qui crea veure'ns morir, veurà que néixer s'entranya i mos sentiran d'Espanya parlant clar i en mallorquí.